Begoña Florian segueix like, retuit del PSC. Rubén Viñuales comparteix, en segueix, retuit, like, comparteix també vídeo i s'ha imprès un pòster meu per la seu del PSC. Ah, perdoneu, perdoneu, ja ho deixo, ja ho deixo. Perdoneu. Ah, no us penseu que el bany de masses m'ha fet oblidar les medalletes, les condecoracions que van quedar que em ficaria cada cop que m'arribés alguna bronca o alguna trucadeta a la jefe. Això segueix igual. El que passa és que, bueno, al principi pues, m'ho he de pagar jo i estic esperant que em retornin els diners de la fiança de les entrades de Santa Tecla. Però, bueno, que fins aleshores crec que espero que sigui d'aquí poc. Però, bueno, quan ho tingui, em ficaré les dues que em pertoquen. I jo crec que després d'aquest programa igual se m'omple una miqueta més la camisa perquè ve calentet. Ve calentet i per això vull anar ràpid avui, vull ser breu i a part vull parlar del que realment ens importa a les tarragonines i als tarragonins. Allò que realment ens identifica, allò pel que realment val la pena lluitar com a ciutat. Sí, sí, no estic parlant d'augmentar l'oferta cultural, no, ni recuperar espais i donar-los vida com la Tabacalera. No, ni de replantejar una miqueta el sistema de seguretat ciutadana i de la neteja dels carrers. No, ni molt menys revisar les condicions precàries dels sanitaris. No, això no importa a ningú. Aquí el que realment importa, tarragonines, tarragonins, és el quiosc de la Imperial. Això és així almenys pels socialistes, perquè, no sé, els hi ha agafat com una vena d'aquestes protectores pel quiosc, que no ho entenc, no ho entenc, però han fet una campanya. Crec que es deia Salvem el quiosc de la Imperial, realment original. Però bueno, estan a tope. Si aquesta campanya i amb aquesta empenta l'haguessin fet pels Jocs Mediterranis, hagués quedat igual de malament. Sí? I ells, però... No, ells haguessin quedat... No, igual de malament. No, no, insalvable, insalvable. Bueno, doncs sí. Doncs sí, treuen, acomiaden el quiosc de la Imperial després de més de 50 anys d'història, però penseu que és per una bona causa, és per una iniciativa super útil que ens anirà superbé, que és el carril bici. Aquí aniria bé unes risses enlatades, no?, o alguna cosa així, però sí, sí, és real, passarà per allà el carril bici. També t'he dit una cosa, també t'he dit una cosa. Jo no sabia que els socialistes els agradava tant anar a fer el diari, llegir-lo, revistes... Bueno, amb el diari de Tarragona sempre han tingut allí una bona relació. Però bueno, jo no sabia que tenien aquesta posició tan ferma de salvar el quiosc, quan no és el primer que desapareix. Però bueno, però no anem a parlar de coses negatives, sabem que això és el que realment doncs, ens afecta, no?, els tarragonins i tarragonines, però... Hi ha una doble cara, hi ha una notícia molt bona, perquè el divendres, si no passa res, perquè amb el govern mai se sap, el divendres tornen a obrir les discoteques, torna l'Oci Nocturn, sí! Sí, ja sé que som tarragonines i tarragonins i que aquí ni discoteques, ni Oci Nocturn, ni hòsties. Però bueno, sempre es queda Christian Comte i Tòtem. Algú podrem celebrar? Algú podrem celebrar? No passa res. També t'he dit, a veure, aquí igual no tenim tant oci nocturn perquè a la que surt un local tots són problemes. Si no, recordeu-vos d'aquests que estaven al carrer Major, que els fars de soroll atacaron i ja, no sé, crec que no han tornat a obrir. I també estava pensant, ara que mencioneu fars de soroll, aquests dies que hi ha hagut milers de joves pels carrers, bevent, cridant, apunyalant-se... On estaven? Perquè tampoc els he vist molt reivindicatius, no? He pensat, igual s'han anat amb els socialistes a defensar el quiosc de la Imperial. Que això sí que realment és important i el que ens importa a les tarragonines i tarragonins. Sí. Sí. Bueno, en fi. El divendres tindrem algú que celebrar, se'n va el quiosc però tornen els cubates, això està bé. I bueno, com he dit que seria breu, fins aquí el monòleg d'avui, perquè a part m'està vibrant el mòbil perquè m'estan arribant encara més notificacions dels socialistes, que són mis fanses ara, número 1. Però també això és un missatge per tots vosaltres. Era només el primer programa, espereu-vos, perquè com jo vaig dir, aquí hay pa todos. Però bueno, Rubén Viñuales, espero que el pòster que hagis penjat
sortir guapa, eh? Doncs res, fins aquí el monòleg d'avui. Gaudiu del programa. Ah, per cert. Ni oblit ni perdó. Ballesteros, dimissió.